Avui farem un plat que pot ser perfectament un plat únic, però si teniu molta gana també ho podeu fer de primer. Avui farem saltat de pèsols amb ou pocher. Per a 2 persones agafarem 300 grams de pèsols pelats, 3 talls de cansalada del coll, un parell d'ous, una ceba mitjana, una mica d'aigua o de brou, un parell de grans d'all, oli d'oliva, mig gotet de vi blanc i sal i pebre. Primer de tot he tallat la cansalada a tallets i l'he salat i ara la posaré a fregir en una cassola amb oli. Ara que la cansalada ja està feta, la retiraré i en aquest mateix oli hi sofregiré la ceba i l'all que he picat i després ja hi tornarem a afegir la cansalada. Ara que la ceba comença a estar toveta, que han passat uns 10 minuts a foc mig, hi afegeixo el got de vi blanc. El got de vi blanc el deixaré, 3-4 minuts, simplement esperaré que evapori una miqueta l'alcohol. Ja se m'ha evaporat l'alcohol i ara torno la cansalada que havia reservat, la torno a posar a la cassola i hi afegeixo també els pèsols i hi poso una mica d'aigua. Recordem que els pèsols ja deixen anar molta aigua, per tant no n'hem de posar molta perquè si no ens quedaria molt líquid. I ara això deixarem que es vagi coent. Posarem també una mica de sal i pebre i ho taparem perquè es vagi fent amb la seva pròpia escalfor també. Els pèsols ja estan cuits, ja han estat aproximadament uns 25 minuts i ara ja tinc un pot amb aigua bullint, que és on hi faré els ous. En aquesta aigua hi tiro una cullerada de sal, una culleradeta de sal i un raig de vinagre, que no l'he dit al començament perquè me l'he descuidat. I ara això ho remenarem, jo ho faig amb unes bretes, també es pot fer amb una cullera o una forquilla, i quan tingui l'aigua ja que estigui fent un remolí hi tiro l'ou. I ara aquest ou el deixarem fer durant 2 minuts, 3 minuts. Com que l'ou no era molt gran, finalment li he deixat 2 minutets. Ara el trec, l'escorro bé i el posaré a sobre dels pèsols. I aquí tenim el nostre saltat de pèsols amb ou pocher. Molt bon profit!